quan vaig ser mare, que vaig dir ara és el moment i vaig emprendre l'aventura. Buscava nous reptes a la meva vida. Poder treballar amb qui jo creia que la meva energia ho valia. Confiar en el propi potencial. Inconformista. Resiliència. La incertesa i la por. Sortir del cercle de confort. Fer realitat els teus somnis, la teva visió. Això et fa, doncs, més decidit, més decidida. Aprenentatge. Compensa i tant. A nivell personal em compensa molt. Em tiraria de cap una altra vegada. Sens dubte, sí. Sí, endavant. Recomanaria emprendre a tothom. El millor moment és ara i us animo a emprendre.